Perfecte. Bé, doncs simplement tot això va començar amb el meu pare va ser un dia doncs, que, que em va agafar i em va dir nen, hauríem de provar d'anar a treure alguna mica més de partit de tu i va ser així com vam agafar, vam anar amb un fotògraf de Granollers i em van tirar quatre fotos i bueno, ens vam presentar a una agència entre altres coses és un món que es necessita tenir enxúfec com a tot arreu, és un món que es necessita també tenir pelique eh? o sigui tenir boca i, i saber-te moure saber-te perquè arriba un moment que la imatge no ho és tot. És molt important i, a més a més, jo tinc una gran dificultat, que és que jo no sóc d'un punt, eh, podríem dir un punt sòlid, no? un punt molt important, com si fos Barcelona. No? Si tu ets un punt d'allà, tens més possibilitats d'estar en contacte amb aquesta gent, de lluitar per entrar aquí i allà. Llavors, el fet de que jo no sigui d'aquella zona a prop, Uh, em perjudica amb el sentit de que jo constantment m'he d'estar movent, per tant, m'ho dificulto una mica. Jo també em trobo un fet molt curiós, que és que constantment quan vas a, a procés de selecció doncs et fan explicar una mica, fer una mica de vera o descripció teva, on t'has d'explicar, entre altres coses, d'on ets, què fas, etc. No? Per mi el fet d'explicar-me en castellà m'és un problema és un problema i sincerament no trobo que hauria de ser així, no? Per part seva són, o sigui, són completament negats a voler que algú s'expliqui en català. Per tant, això també és una cosa que a mi em perjudica en el fet de poder accedir amb el que són les diferents feines, etc. No? Intentar sempre vendre com a propi, intentar vendre't doncs, com una persona amb unes maneres de ser, un caràcter a més a més de la teva imatge, que això és molt important, i que la gent d'avui en dia doncs, desconeixen, no? que tu més que un careto i un cos ets una persona que tens unes maneres de fer, per molt que s'ignori en el món de la moda, arriba un moment que tot això és el que queda, no? aquells gestos, aquelles cares són molt importants de destacar. Distintivament he trobat una persona sensible, una persona que quan ha anat als càstings s'ha preocupat i ha tingut interès per les persones que t'estan en aquell moment entrevistant. No? Que intentin que se't quedi una mica més aquell record d'aquella persona que t'ha vingut allà. No? Recordo un moment d'aquesta de, de desfilar al 080, que és un lloc on hi va molta gent a presentar-s'hi, perquè és molt coneguda, i hi havia dos gossos per allà. No? I recordo que aquell moment, una simple tonteria com anar a tocar, eh? anar a tocar aquell gos i dir-li què, com estàs, no sé què... No? jo crec, crec que va ser una de les coses, entre d'altres, que va captar l'atenció de, de la persona que estava allà seleccionant i va dir, mira, doncs aquesta persona em pot semblar més interessant que no pas els 40 més que m'ha vingut com ell, que són molt més guapos que ells, que tenen no sé què, que tenen no sé quantos i que poden ser doncs, molt més importants. No? I jo fora del món de la moda, ara actualment, eh, estic formant-me, com a tot jove ara mateix tenim dues, una situació actual és la que és, per tant, si en aquest món de la moda com és normal, jo ho vaig fer-ho, repeteixo, no em fa, fer, no em fa res dir-ho, va ser per una situació econòmica, o sigui, simplement va ser pel fet de dir, vaig aprofitar el meu careto, i jo sempre ho dic això, per a veure si em puc treure alguna cosa. Va poder ser que sí, i bueno, he anat podent eh, uh, moure, he anat podent treballar en diferents llocs, però repeteixo, la meva situació eh, uh, és aquesta, no? de continuar formant-me, de continuar tirant endavant amb alguns projectes, però principalment és tenir ganes d'estudiar de, i tirar endavant i, i continuar creixent.